l'arribada de les festes amb pirotècnia. Els Diables de Mataró és un ball de diables format per més d'una vintena de diables, els dos personatges de Llucifer i la Diablesa i els tabalers que marquen el ritme del ball. Els vestits dels diables d'una mateixa colla són semblants entre ells, a excepció de Llucifer i la Diablesa, que porten una indumentària que els identifica. El Llucifer porta una capa i una corona, i la Diablesa porta faldilles i corona, i sempre és interpretat per un home. Ambdós porten un ceptrot com a símbol d'autoritat. Foc i fum, olor de sofre, els udols dels torturats, la ferum de les masmorres. L'infern és un lloc festiu, tot ell és ple d'alegria, com les santes a mig estiu, on hi ha foc i vici, nit i dia. No t'amalis, Llucifer, jo seré la teva guia, jo mai et deixaré sol. Sent la meva companyia, al teu costat sempre em tindràs, puig soc la teva mestressa, i a la que mai de diables, jo seré la Diablesa! Primer diable! Ho diràs, senyor. Jo et nomeno capità d'aquestes tropes infernals. Tu guiaràs aquests diables que ens donaran la victòria. Doncs si no baixem la guàrdia, arribarem a la glòria. Tranquil, Llucifer, jo sempre t'obeiré. I aquests diables teus sempre et seguiran. Jo els comandaré fins al judici final. Diables meus! Nostre Senyor et reclama, ens necessita per guanyar aquesta guerra. I si els tambors no ens fallen, vencerem en aquesta terra. Tabalers, doneu l'alarma. Més! Més! Ja està bé! Els diables sempre parlen en vers, així doncs, els pecats i els manaments tots fan la mateixa cosa. Esteu tots ben atents i pareu l'orella grossa. Capità, jo com a seu et mano, encara que tenim ocasió, dediqueu uns quants versos a explicar el diable de debò. Jo, com a capità, us ordeno que enganyeu tant com pugueu. Doncs ja heu sentit el Llucifer que mana. Uns quants versos reciteu. Caixes, plàstic i esquellot porten alguns motivats. Els tabals de fusta i pell són els que han de ser tocats. El Llucifer, la Diablesa, el diable i l'abandelat, toc de tabal i espurnes, és un ball de veritat. La roba ha de ser de sac, tal com mana la tradició. Si algú porta algun parrac, li direm que és un cabró. La Diablesa és un home, i amb els collons ben peluts. Si aixequem la faldilla, veureu com els té caiguts. Un diable a les pardenyes? És el que diu el mandat. El que va amb les xancletes, ben segur que és un tarat. Això que portem no és una forca, heu de saber que és una massa, i el que això no se n'aprengui s'emportarà una carbassa. Porto la massa ben alta i fins que fot el gran pet. Els sòmines que la baixa no en sap les cap secret. Res d'anar fotent empentes i anar corrent pels carrers. Nosaltres veiem trampats, amb el ritme dels tabalers. Llucifer amb titànics ho banya tot en foc, li obre camí als camàlics i ell aixeca el cert trot.
Barregem mascle i femella, barregem la carn i el peix. Ens agrada la mamella i la cigala quan creix. Mira, diablesa, mira. Aquests diables que tenim, per la derrota no hem de patir. Doncs si no defallim en l'intent, la glòria hem d'aconseguir. Contra els nostres amics tots haurem de treballar, però la victòria serà nostra si seguim pel bon camí. Tranquil, Lucifer, que jo sempre t'ajudaré. Tu deixa'ns a mi, perquè amb força lluitaré. Tu ets home i te covardes, i dona i valenta. Sóc més forta que el Samsó, i som per a vèncer. Diableteus! Diableteus! Vosaltres que ens seguiu a mi, heu sonat fora els tabals. Un pempé, veniu aquí, que farem tremolar la ciutat!